Imagineu-vos per un instant que arribés a casa vostra un amic d'una societat no occidental, potser d'una tribu, que no han tingut accés al món occidental. Imagineu-vos que en caminar amb vosaltres per al vostre barri, en passar per davant d'un edifici escolar, us preguntés què és això i què hi passa allà. Segurament la descripció que vosaltres faríeu del que és una escola no seria gaire diferent de la que faria qualsevol altra persona de qualsevol altre país del món occidental. I aquesta descripció no seria gaire diferent del que vosaltres recordeu que era una escola quan vosaltres mateixos anàveu a escola. Més o menys diríeu que una escola és un edifici que té diverses habitacions. En cadascuna d'aquestes habitacions pot tenir entre 35 i 40 metres quadrats. En aquestes habitacions hi ha taules i cadires. Hi ha una taula i una cadira per cadascun dels nens que estan allà. Cadires i taules que estan col·locades d'una manera determinada en direcció a una paret que acostuma a tenir una pissarra ara blanca, en el passat era verda o fosca, i que hi ha 25 o 30 nens que tenen la mateixa edat en aquella habitació acompanyats per un adult. Un adult que majoritàriament mana el que els nens han de fer durant 4, 5, 6, 7 o 8 hores al dia, exceptuant els moments en què els nens i les nenes poden anar a un altre espai més diàfan en el qual durant 20 o 25 minuts poden tenir una major autonomia motriu. Bé, és curiós observar com en la majoria de països del món el funcionament de les escoles, de la majoria d'escoles, és bastant semblant. I és interessant preguntar-se per què. És a dir, les escoles funcionen d'una manera determinada segurament perquè s'han anat establint normes al llarg de la història, però segurament també perquè hi ha alguna sèrie d'idees que estructuren aquest tipus de funcionament i les pràctiques pedagògiques que s'hi donen a les escoles. Quines són aquestes idees i quina és la lògica al darrere d'aquestes idees? Jo crec que hi ha com 6 grans idees que estructuren el funcionament de les escoles. La primera d'aquestes idees és la idea que l'escola és un lloc que està pensat per aprendre, per preparar els infants i els joves per incorporar-se a la societat dels adults. La idea està tan arrelada en el nostre inconscient que potser no ens adonem de la relativitat i de la lògica que hi ha al darrere d'aquesta idea. En essència, els adults, o alguns adults, en especial els grups socials dominants, determinen una sèrie de continguts, d'aprenentatges fragmentats que els nens i les nenes han d'assolir en acabar diferents etapes o en acabar diferents nivells. És a dir, una de les idees fonamentals de l'escola és que està pensada en funció de les necessitats que alguns adults determinen que té la societat. Dit d'una altra manera, l'escola no està pensada des de la pregunta què necessiten els infants en cada etapa de desenvolupament per ser feliços, per estar connectats amb la seva alegria de viure, per poder desenvolupar el seu potencial humà, per tenir un entorn en el que s'hi trobin estimats, acceptats i puguin desenvolupar totes les seves capacitats. No, aquesta no és la pregunta bàsica. La pregunta bàsica, en funció de la qual s'estructuren les escoles, és què determinen algunes persones, els grups socials dominants, que la societat necessitarà ara i en el futur. I en funció d'això s'estableixen tota una sèrie d'aprenentatges i mecanismes d'ensenyament i de controls i de relacions i de deures i de transmissió d'informació perquè els nens i les nenes siguin capaços d'assolir aquests continguts. Clar, aquest tipus de funcionament que es basa en una projecció cap al futur té una sèrie de conseqüències. La primera conseqüència és que les escoles acostumen a ser entorns molt tensos perquè els mestres estan constantment amb la intenció d'ensenyar un currículum cada vegada més ample de continguts que s'han d'assolir cadascun d'ells en un moment determinat.
una imatge diferent del que podria ser escola, jo crec, seria sense, d'alguna manera, obviar aquesta pregunta, que jo crec que sí, realment, també és una pregunta important de reflexionar sobre quines capacitats, quins procediments és necessari que els nens vagin assolint. Jo crec que una pregunta més fonamental és la que us deia. Què necessiten els infants? Quines són les necessitats vitals dels infants perquè puguin créixer amb harmonia, amb equilibri emocional, amb una autoestima sana, perquè d'alguna manera conservin aquesta curiositat innata, les ganes de fer,